Hola, alumnes de l'Escola IPSI, com esteu? Em presento, soc l'Àlex Carmona, soc fotògraf i vinc a parlar-vos una miqueta del meu últim llibre, que es diu Sota el firmament, a Joan Salvat Papasseit. Per qui no el conegui, Papasseit va ser un poeta i escriptor de Barcelona que va morir amb només 30 anys en l'any 1924. Jo, com a gran admirador de la seva obra, he volgut retre-li un homenatge i per fer-ho vaig voler comptar amb una sèrie d'amics, músics i artistes que junts hem creat això, no? Ells s'han encarregat de musicar 17 poemes de Papasseit i en total són 26 grups, que tinc aquí la xuleta, han participat l'Alguer Miquel i el Sergi Carbonell de Charango, Ses Freixes amb la Clàudia Queidell, Gossos, Mireia Vives i Borja Penalba, en Tortell Poltrona, el Pallasso amb el Miquel Coll, Espencat, l'Helena Gadel amb Antoni Xuclà, Joan Garriga i Carles Belda, Gemma Humet i el grup XY, en Lucio Calandraca amb la Susana Sureda, l'Eric Vinaixa, el Salva Racero, Cris Joanico amb el Pemi Fortuny i la Clara Gòrries, també hi ha el Blau Mut, Sabor de Gràcia i per últim Pol Fuentes amb la Su. Les cançons d'aquest llibre es poden escoltar al CD que s'inclou òbviament al llibre. A més, el llibre està ple de fotografies que vaig anar fent durant les gravacions de cada cançó, perquè cal destacar que les cançons són inèdites i estan gravades exclusivament per aquest Sota el firmament. I bé, el llibre l'ha editat Viena Edicions i crec que també cal destacar que el 30% dels drets d'autor, dels meus drets, són solidaris, aquest llibre és solidari, i van a parar a l'Hospital Sant Joan de Déu per ajudar els nens ingressats a l'hospital. I bé, malgrat no poder haver gaudit de la Diada de Sant Jordi, de la vostra festa major a l'escola, com haguéssim volgut, hem volgut fer aquest vídeo i a més també m'agradaria que escoltéssiu una cançó d'un dels grups que han participat, d'un músic, que us passaré al Pol. I res, us desitjo una bona Diada de Sant Jordi, festa major i espero veure'ns aviat.